salutacions als que gaudiu cuinant a casa. Estareu d'acord amb mi que un dels productes més interessants és l'arròs. Ja és bo aquest aliment sol, però quan ja li busquem parelles com uns bons llagostins d'estiu, unes salxitxes i un toquet de pebrot verd, de porro, de tomàquet amb una mica de safrà i all i julivert, ja podem fer realment un arròs de festa. Aquest arròs serà molt fàcil de cuinar. Sí que hem de preparar un brou que també és molt ràpid. El brou triturarem amb 2 litres d'aigua, el resultat de fer un bon sofregit ben fos de 1/2 quilo de cebes. Podeu fer aquest sofregit a l'avançada, ja ho sabeu. És paciència i un parell d'hores controlant que no es cremi. O optar per un sofregit de ceba cuit, que és puríssim, que per pur no té ni sal ni pebre, només és la ceba i l'oli. I, evidentment, l'arròs encara és molt més dinàmic d'elaborar. Hi posarem també en aquest brou 80 ml de xerès dolç, 10 grams de sal i la polpa hidratada de 2 nyores. Els 2 litres d'aigua bullent hi tirem la ceba, també la polpa de la nyora, també la sal mesurada, aquests 10 gramets, i els 80 ml que hem dit del vi dolç. El que hem de fer, triturar-ho, ben triturar i mantenir-ho calent, perquè ha d'entrar després de l'arròs ben calent. Ja veieu el puntet aquest dels llagostins marcats i deixat aquests que són més grossets, faig inclús una mica a l'esquena. I en aquest oli ja per fumar hi hem de tirar les salsitxes, també són 3 salsitxes per aparcar, però les he partides pel mig, per tant, seran 6 per cap, perquè són una mica més petitones. Hi poso també 50 grams d'una juliana de porro i de pebrot verd. A l'hora, al mateix temps. I aquí el tindrem sofregit no més de 2 minutets. Han passat aquests 2 minuts d'aquest sofregit i afegeixo 50 grams de polpa de tomàquet ratllat sense les llavors, però uns brins de safrà. I també continuaré el sofregit 2 minutets més. Salpebrarem el sofregit amb prudència, tots els passos els anirem salant, perquè ara és el moment de tirar-hi un granet d'aigua picat i julivert, juntament amb 400 d'arròs bomba, que també el sofregirem durant 2 minutets. Hem sofregit ja l'aigua i julivert amb l'arròs i és el moment de tenir el brou ben bullent i ja abocar-lo a la nostra paella. Els 5 primers minuts sí que ha de bullir a un ritme ben fort, d'aquesta manera, que sembla que plou aquí sobre una bassa. I després farem 8 minuts a un foc més lent, que ens permetrà tastar el punt de sal per afinar-lo. Aquells 5 minuts amb ritme alt, 8 més lent, com aquest, és el moment ja de posar-hi, d'afegir-hi, de tornar-hi a la cassola els llagostins. Sí que hi afegirem el suquet que han deixat anar. Els esfonsarem un palet, perquè ara sí que taparé l'arròs i deixaré que se senti amb el foc apagat just 3 minutets. I ja el podrem degustar tapat i a reposar una estona. Han passat els 3 minuts de repòs, els productes s'han assentat, ja podem presentar la paella a taula. Que vagi de gust!